coordinadora, té molt estar de marxa, està una mica nerviosa, però ho farà molt bé, perquè a més té experiència. Tothom ja, molta gent ja sap qui és. Ho presento a la Montse Zamora. Bona nit a tothom. És un orgull per mi que m'hagueu escollit per fer el pregó de la festa major del nostre barri, el barri del Gall, i donar així el tret de sortida a la nostra festa major. Acaba juliol i la festa major del nostre barri ens fa sortir al carrer per trobar-nos amb els nostres veïns i veïnes i gaudir d'aquests 4 dies abans d'unes merescudes vacances. Una festa major que promou els valors de convivència i d'integració. I com no, la festa d'un barri que ha lluitat sempre per la unió veïnal dels barris de la nostra ciutat. Malgrat no ser filla d'aquest barri, són molts els lligams que m'uneixen. Amics, moments inoblidables, i ara aquests lligams s'han enfortit des de fa un parell d'anys vivint amb vosaltres com una veïna més. Un barrio donde con el trabajo diario que hace día a día la Asociación de Vecinos hace que mejore la vida cotidiana para mejorar la calidad de vida de sus vecinos y vecinas. Un barrio que está en plena transformación urbana, adecuando los espacios de la ciudad a nuevas realidades y necesidades, como esta fantástica pista cubierta en la que estamos, que hace un poco más de un año que se inauguró, y que donde disfrutan desde los más pequeños haciendo deporte hasta los más grandes con diferentes actividades culturales. Un barri on es fomenta la participació, la integració i el més important, la dinamització del teixit associatiu. Un teixit associatiu que treballa colze a colze per posicionar la nostra ciutat i el nostre barri, com la Penya Madrilista, el Club de Petanca Recreativo Esplugues, l'Espai de la Gent Gran del Gall, els Castellers d'Esplugues, els Bollets de Quixafocs, que aquest any hem gaudit un correfoc molt especial pel seu 10è aniversari, o l'Associació de Dones del Gall, que enguany ha patit la pèrdua de la seva presidenta, la Mari, una persona treballadora i compromesa pel barri i molt lluitadora, sobretot pel dret de les dones i de la igualtat d'oportunitats. Pero tampoco puedo irme sin recordar a una de las personas que luchó también por este barrio, nuestro compañero y amigo Antonio Salazar, regidor de este barrio y que hace un año que también nos dejó. La Asociación de Vecinos del Gall ha hecho un esfuerzo en realizar un programa de fiestas pensado en disfrutar para estos 4 días, lleno de actividades para todos los públicos, como la discomóvil de ayer, donde disfrutaron todos los pequeños, la merienda de la gent gran, el correfoc, el Cabila de la Colla Llegantera, la actuación de los Castellers, los bailes regionales del Centro Aragonés, exhibiciones de baile desde el salón, el baile de bastons, las habaneras, el ron cremat y las diferentes actuaciones musicales. Quiero agradecer a la Asociación de Vecinos del Gall y a todas las personas que forman parte de ella, a la Rosalía, a Manoli, a Tere, a Mari, a Benita, a Paco, a la Conchi y en especial a una gran amiga, su presidenta, María Eugenia Salmerón, por lo que ha luchado para mejorar el barrio y la calidad de vida de sus vecinos y vecinas. Y cómo no, por el apoyo que me ha dado todo este tiempo. Muchas gracias, Yegui. Molt bona festa major. Visca el Gall, visca Esplugues. Gracias, Montse. La Asociación de Vecinos le entrega esta placa a la Montse en conmemoración del pregoner de esta. Ara l'associació vol agrair a les 2 colles invitades que han vingut el 10è aniversari de la colla de Bollets Esquissafot. Prenem que vingui, que pugi algú de la colla Tot de Foc. Ara algú de la colla de Cornellà, el poble veïns.
I ara sí que comenci la festa. Bona nit a tothom i que gaudeu d'aquest dia en el barri, que se fa con la il·lusió de que tothom estigui més a prop. Normalment, els veïns, amb la vida que portem, i més ara que estem en tantes retallades i tant de la crisi que n'hi ha, anem tot de pressa cada dia. I aquests dies serveixen perquè els veïns facin una mica de reunió, que parlin de les seves coses i disfrutin del barri. Moltes vegades no coneixen els veïns de l'escala i aquests dies serveix una mica per això i se fa con la il·lusió d'això, d'una integració entre tothom, no solament del barri, sinó de tots els lugares. Visca la festa i que lo gaudeu molt bé.